Avui estic amb el Paco Sánchez, professor d'Història del Col·legi Cos. Benvingut. Bona tarda. Doncs tu has viscut moltíssimes més fires que jo, per tant saps més. Quins records et transporten a aquesta fira? Personalment, molts records. El que passa que cada edició ha sigut diferent, tot i que les últimes han estat més cohesionades i com més consolidades, però hem passat moltes fires passant d'un lloc a un altre i ha sigut molt itinerant, però també la ciutat ha anat creixent i per tant ara jo crec que ja porta alguns anys que ja podem dir que està consolidada. Doncs parlem una mica precisament d'aquests orígens de la Puríssima. Els orígens són molt antics. Realment la primera notícia que tenim de la Puríssima és del segle XIII, quan era molt típic a l'edat mitjana fer fires comercials, bàsicament agrícoles i d'exposició de fruites. Sembla ser que hi havia una família que era la que tenia el castell d'aquí de Sant Boi i aquesta tenia el permís per fer aquesta, no era fira, però sí una exposició de fruites, aquests amos del castell, per al rei Jaume I Conqueridor. Però després tot això es va perdre i no tenim una referència fins als anys 30. A iniciativa de la Biblioteca Popular van començar a fer exposicions, algunes fins i tot va vindre el president de la Generalitat d'aquell moment, Francesc Macià, a inaugurar-la. Per tant, va tindre més un caràcter típic de les fires, de fruites, presentació d'arbres i fins i tot concursos, molt del que és la part antiga d'aquesta fira. Llavors, com diries que ha anat evolucionant o quines diferències podem anar veient? Ha anat evolucionant a més i també ha anat juntament amb els temps. Primerament eren exposicions de fruites, després van incloure la maquinària agrícola i els últims anys ha sigut més cultural, però també noves tecnologies, el comerç i últimament tota aquesta part més ecològica, de sostenibilitat, més artística, més juvenil. Doncs sí, llavors veiem que els orígens van ser la part de pagesia, podríem dir-ho d'aquesta manera, i avui dia encara té bastant de pes. Sí, té de pes perquè és una tradició i, com diuen, és aquesta relació entre lo antic i la part més moderna. El que tenim més antic és aquesta part de l'exposició de fruites que sempre ens ha agradat. Us explicaré una anècdota a meitat dels anys 70 fins a començament dels 80, el 82, 83 o 84, regalaven enciam. O sigui, la gent anava a veure l'exposició de fruites i verdures i regalaven l'enciam i tothom recorda aquell moment que feien cues i a vegades a les famílies arribàvem amb 2 enciams a casa. Aquesta tradició d'exposició i de veure quines són les fruites i les verdures de la nostra població i del Baix Llobregat sempre ha estat molt, molt arrelada i la d'aquest any, de la 73 edició, la Puríssima és magnífica, el lloc i tot. Ha anat ser itinerant, és una de les característiques de la nostra fira, que aquesta exposició s'ha anat passant d'un lloc a un altre. Jo crec que ara ja està més consolidada des dels últims anys. I està molt bé això, no perdre de vista les arrels de la ciutat. No, perquè a més ha estat sempre circulant per la mateixa zona. Primerament va ser a la plaça de l'Ajuntament, les Rambles, tota aquesta part eren les exposicions de fruites i de més. I això es feia, fins i tot es va fer sempre en un dia, al començament. Després es va fer aquests 3 dies. I sí, ha anat canviant i ara amb la construcció del Parc de la Muntanyeta la fira ha anat creixent cap a dalt, però va arribar fins a la plaça Catalunya. I després també, a vegades també no ens hem de recordar que tenim una altra fira, que és la Fira de les Atraccions. És veritat. Perquè també l'entenem com a fira. I aquesta fira encara ha canviat molt més. Ara jo dic que està en una zona bastant oberta, on pot passejar la gent, que és allà la zona industrial que diem, i tots els pobles tenen aquesta fira fora una mica del nucli, perquè és molt difícil situar-la dintre del poble. El poble ha crescut i també la fira, per tant, ha crescut. I s'ha de dir que és una fira molt coneguda, la gent la coneix i venen molta gent de fora. O sigui, és una fira important del nostre Sant Boi. I del Baix Llobregat. I del Baix Llobregat, sí, amb més de 60.000 visitants. Molt interessant. Llavors, la fira és important
per tu com a ciutadà, per mi, per exemple, també, per tothom, però quina és la importància que té per la ciutat? Home, per la ciutat molta inversió, molt negoci i no us oblidem també de que ens retrobem moltes persones, perquè a vegades, com hi ha tanta gent, vas caminant els 3 dies, visites moltes coses i et trobes amb molta gent que potser fa anys que no veus. I això també és com una retrobada de persones, amics i coneguts. I mira, aquest que feia temps que no el veia. A nivell comercial i econòmic jo penso que és important. I a més també de conèixer coses. També a nosaltres ens agrada, a part de la banda comercial, agrícola, ens agrada com veure a l'inici del Nadal tota aquesta part, no sé, sentiments que sentis al pensar en la Fira de la Puríssima. Sí, bueno, la nostra tradició no està en aquests altres llocs on hi ha negocis dedicats només al Nadal, va més enllà. Per això crec que sí, aquesta nostàlgia de la part nadalenca hi és, però no ens oblidem que també té aquesta part comercial i agrícola, tot i que no és... Bueno, aquest any crec que es ven una mica de fruita, alcatxofes, pots comprar, però bueno, que al costat d'aquesta exposició tradicional estigui a l'espai de joves creatius i artístics amb les seves coses artesanes, és magnífic, aquesta combinació de coses, no? El lema, per dir-ho d'aquesta manera, d'aquest any és la sostenibilitat, la cura del medi ambient. Què en penses d'aquesta part? M'encanta, perquè si ja la tradició és agrícola i està relacionada amb la natura, què millor que fer una miqueta de país, ajudant una mica a que tot això millori. Jo penso que és un encert. De fet, en l'exposició d'aquest any podem veure també un truc a la gent per ajudar al canvi climàtic. Per què no? Aprofitar la nostra fira, que ara ja és molt heterogènia, amb coses que ens preocupen. I per acabar una mica, què recomanes concretament de la Puríssima? Alguna paradeta o...? Doncs sí, mira, diverses coses. Primer, els fadrins. Els fadrins és un pastís molt popular dels anys, crec que va ser dels anys 60, que es va donar a conèixer. Jo penso que està bé que ens portem aquest pastís de poma, molt típic d'aquí. Per altra banda, l'exposició de fruita no la podem perdre, i de verdures no la podem perdre. I jo penso que una de les coses que ens uneix a tots els samboians és el passeig de parlar amb les persones i de trobar-se les amistats, i penso que aquí estem en aquesta onda. Doncs moltíssimes gràcies per explicar-ho tot també. No, gràcies a vosaltres. Perquè som gent de carrer i ens prenem la vida tal i com ve. Perquè som gent de carrer